Nova derrota dels Barcelona Dragons, que no han pogut allargar la ratxa de victòries després de sumar el primer triomf del curs la jornada anterior contra el Berlin Thunder. En aquesta ocasió, els d'Adam Rita van caure contra l'Hamburg Sea Devils per un ajustat 22-17. Els primers punts del duel no es van veure fins al segon quart, amb un field goal local, però els Dragons van reaccionar gràcies a un field goal de Tavecchio. Una intercepció de Lester i la seva posterior cursa van finalitzar en touchdown, que sumat a l'extra point de Tavecchio, situava el 3-10 favorable als Dragons. Els alemanys no es van quedar enrere i van reaccionar, anotant un touchdown que igualava de nou el partit amb el 10-10. L'alegria local, però, va durar poc, ja que el quarterback Zach Edwards va avançar de nou als Dragons, que juntament amb el posterior extra point de Tavecchio posaven el 10-17 en el marcador just abans del descans. A la represa, els locals només van poder superar la defensa catalana a base de field goals. Dos xuts entre pals van posar el 16-17 al final del tercer quart, que continuava tenint un resultat favorable als Dragons. Al darrer període, però, dos nous xuts entre pals dels alemanys van situar el definitiu 22-17. Amb aquesta derrota, els Barcelona Dragons continuen coers de la divisió sud de la Lliga Europea de Futbol Americà. Els d'Adam Rita buscaran el segon triomf del curs aquest dissabte a l'estadi contra els Centurions de Colònia.